Hola, anem a acabar de configurar el nostre NAS i anem a instal·lar-lo en la xarxa interna. Recordo que l'havíem configurat com a adaptador PONT i per tant estava accés des de la màquina real, però ara vull posar-lo dins de la xarxa que hem creat amb MikroTik, la xarxa interna. Per tant, el que faig és canviar les opcions de configuració i trio xarxa interna i selecciono la xarxa del MikroTik, que és la INNET-A, li dono l'acord i inicio la màquina. Bé, per a configurar-lo des de la xarxa interna via web necessitaré tindre instal·lada una màquina, un Ubuntu Desktop, un Mint, per exemple. Jo vos recomano que instal·leu un Mint i el connecteu a la xarxa interna i de passo podeu veure un altre entorn. L'usuari ja sabeu que és root per a la màquina, per a este NAS, i la contrasenya, la que havíem posat en la instal·lació del NAS, que era admin01. Si executem l'ordre ifconfig, veurem que tenim una adreça dins del rang que dona el router MikroTik, que havíem configurat, que estava entre la 100 i la 200. En aquest cas ens dona la 192, i una vegada ja tinc el NAS dins de la xarxa interna, el que vaig a fer és canviar la seva configuració, per a que no siga el router el que ens la dona per DHCP. Per tant, el que tinc que fer és accedir des d'un navegador, des d'una màquina interna a la xarxa. En aquest cas, este és un Linux Mint que tinc muntat com a màquina virtual, en VirtualBox, i accedisc a la seva adreça, la que ens dona per defecte el router MikroTik. Hem quedat que és la 192. Seleccionem l'idioma per defecte, en aquest cas li vaig a posar català, l'usuari serà admin, i la contrasenya, la que ens dona per defecte la màquina, que és OpenMediaVault. Accedisc al NAS i fixeu-vos que ja he pogut accedir a ell a través de la seva IP. El primer que vaig a fer és canviar la configuració de xarxa per a que en lloc de ser una IP que cada vegada pot ser una, la que ens dona el router MikroTik, ja que tinc el servei DHCP activat, el que vaig a fer és canviar la configuració de xarxa i per allò me'n vaig a l'opció de red o xarxa, que hauria de ser, la traducció si no s'ha lluït massa, me'n vaig a la interfície i el que vaig a fer és editar-la. Fixeu-vos que tinc DHCP i que vaig a canviar aquesta configuració per una adreça estàtica. Així ja me dona un defecte que havia estat abans fent proves i per això ja m'apareix així per defecte. Si no el poseu vosaltres, recordeu que el router MikroTik és la IP 100.1, podem posar el NAS en la 100.2 i la màscara de xarxa la 255.255.255.0, és a dir, la de 24 bits. L'IPv6 no cal que el tinga configurat i sí que podria posar com a servidor DNS la pròpia del router MikroTik. I puc activar el Wacom LAN per això, perquè d'alguna manera si el servidor s'adorm que el pugui despertar qualsevol de les màquines quan vulgui utilitzar el disc de dades. Els canvis, i amb això el que vaig a fer és aplicar-los i veure que efectivament això es complís. Sí que dic que sí, que vull canviar els canvis a la configuració i tot seguit s'està configurant. El procés d'aplicar els canvis de configuració té també durant uns segons, tingueu paciència perquè tot seguit acabarà i ja podrem veure que efectivament el NAS té la IP que hem seleccionat en aquesta configuració. Si ens dona al final un error de comunicació failure, el que està passant és que com ja ha canviat la configuració, ja estic connectant-me a través de la 192 i aquesta IP ja no és correcta per al NAS, perquè ja l'he posat en la 100.2. Bé, puc comprovar-lo accedint al NAS i executant l'ordre ifconfig
i ja veiem efectivament que ja la IP que tenim és la 100.2, que és la que volem que siga estàtica i sempre siga aquesta. Això ens permetrà des de qualsevol màquina sempre accedir al NAS amb la mateixa IP, al configurar-la com a estàtica. Bé, ara ja podem accedir a la màquina NAS des del Linux Mint amb la IP2. Sí, li vaig a dir que sí, que accedisca. L'usuari continua ser admin i la contrasenya Open Media Vault. Fixeu-vos com ara ja he accedit a la màquina, però al NAS, però en aquest cas fixeu-vos que la IP és la que jo volia configurar. El que vaig a fer també és fer que la connexió al NAS siga més segura. Per a d'allò el que necessita és instal·lar el protocol HTTPS, és a dir, perquè fins així estic accedint amb el protocol HTTP i el que vull és accedir de forma segura. Per a poder accedir a través del protocol de forma segura necessito crear un certificat, doncs me'n vaig a l'opció de certificats, busco la pestanyeta SSL i afegisc un certificat nou. En principi vaig a canviar el nom del certificat, vaig a dir que siga NAS i com veu m'hem de demanar més valors que puc rellenar o puc deixar-los en blanc. Grave. M'obliga a seleccionar un país, vaig a triar Espanya, Spain. No, estarà com en anglès, això al final és un poc jaleo i no està massa ordenat, al final m'apareix així Espanya, este seria el país i fixeu-vos que ja si tinc el certificat creat, aplico els canvis, li dic que sí i ja tot seguit, una vegada he creat el certificat, el que tinc que fer és, en les opcions generals, habilitar la connexió segura, habilitar l'SSL TLS i seleccionar el certificat amb el que el certificat d'alguna forma que acabe de crear, que és el que d'alguna forma li passaré a les màquines per a que puguen accedir amb connexió segura. També puc forçar la connexió segura i en principi això seria suficient per a gravem els valors, em dirà que si vull aplicar els canvis, li dic que sí i si tot ha funcionat bé, el que farà una altra vegada la web és expulsar-me, em diu que n'hi ha un error i això és per el mateix, perquè jo estic accedint a través del protocol HTTP i ell vol que accedisca a través del protocol HTTPS, que ja ho diré bé. Doncs li dic que sí que ok i el que vaig a fer és canviar la forma en què me connecte al NAS. s:// amb la mateixa adreça IP. Dic que sí, que vull sortir de la pàgina i clar, quan faig la primera connexió me diu que hi pot haver un risc potencial de seguretat, doncs nada, li vaig a dir que sí perquè vull que instal·li el certificat per a poder accedir i nada, li dic que accepto el risc, que vull continuar i una vegada ja instal·lat el certificat ja he accedit, fixeu-vos, al NAS, però en aquest cas a través del protocol segur HTTPS. Bé, ara hauríem d'alguna manera de poder canviar la contrasenya. Jo crec que també està bé que canviem la contrasenya en el NAS perquè tenim la que ens dona per defecte, que és la Open Media Vault. Me'n vaig a l'opció dins d'opcions generals de contrasenya de l'administrador web i canvie per la que sempre utilitzo, que és admin01 i la guardo. Una vegada guardada, el que vaig a fer una altra vegada és sortir de la màquina
i veure que efectivament he canviat la contrasenya. Si poso una altra vegada Open Media Vault, pues, quan intento fer el log, pues, me diu que està malament la contrasenya, però el que vaig a fer és posar la que he acabat de crear, i ara sí que ja estic connectat amb la contrasenya que li he canviat, amb HTTPS i a la IP que li he posat que siga el NAS. Ens quedaria d'alguna forma inicialitzar i formatejar el disc dur que he creat per a les dades, per a d'alguna forma activar i poder utilitzar el disc dur des d'altres sistemes o altres màquines, tinc anar al sistema d'arxius i veu que apareix el disc que conté el sistema. Així, dins del sistema d'arxius, els dos discs, el disc que m'apareix és el swap i el SDA1. El que tinc que fer és crear un nou sistema d'arxius amb el nou disc, amb el disc de dades que tinc ahí, que he creat de 50 gigas. Fixeu-vos que quan dic seleccionar un dispositiu, li dic que sigui aquest, li puc posar una etiqueta que vaig a utilitzar la mateixa, que li he donat abans, datos, i el sistema d'arxius va ser l'ES4. Me diu que sí, que si me pregunta que si vull formatejar el dispositiu, li vaig a dir que sí. I així fixeu-vos com ja està creant la partició i creant el sistema d'arxius, amb aquesta finestra emergent que apareix. I finalment m'apareix el missatge que s'ha creat satisfactòriament el sistema d'arxius, puc ja tancar aquesta finestra i veieu com ja SDB1 ja també està d'alguna forma correctament instal·lat i en línia. Ja d'alguna manera podem seleccionar-lo i muntar-lo per a que estigui completament operatiu. Li dic que sí, que vull aplicar els canvis. I, ja fixeu-vos com ja ara tinc ja muntat en línia i totalment accessible el disc dur que d'alguna forma he creat en el NAS per a emmagatzemar les dades que en posteriors pràctiques utilitzarem. Bé, este és el vídeo en el que ja tenim plenament configurat el NAS, la nostra salsa interna, amb una IP estàtica i res, ja ens faltarà únicament fer pràctiques per a poder d'alguna manera utilitzar el NAS des d'altres màquines. Podem, com a última prova, executar l'ordre mount per veure que efectivament així ja tinc creat el disc SDB1, fixeu-vos ja la penúltima línia abans del prompt, com apareix que dep/dep/sdb1 està muntat en esta ruta, en /srv/depdisk by label datos, que és de tipus XT4. I per tant, una vegada està la màquina NAS executant-se, podré accedir a aquest disc utilitzant, com veu, la ruta que ens suggereix a l'executar aquesta ordre. Bé, amb això el vídeo està finalitzat i ja en propers vídeos veurem com afegir dades i copiar imatges de sistemes i altres utilitats que veurem sobre el NAS. Adeu.